Hem estat amb l'artífex de l'èxit del Camp Ventura, campió de la Copa del Rei. Damià Seguí torna a configurar un equip guanyador que aspira a tot. I que a més compliràs amb bé. L'emoció avui de Damià Seguí. Bon dia. La gran alegria del cap de setmana, el Camp Ventura s'ha proclamat a Leganés campió de la Copa del Rei. Ho ha fet en la seva primera temporada a l'elit del voleibol espanyol. L'equip dirigit per Marcos Dreyer va guanyar el Terol en un partit èpic amb 5 sets carregats d'intensitat i bon joc. El capità Víctor Viciana, que a més va ser l'MVP de la final, va aixecar el primer títol del Camp Ventura de Damià Seguí. Un títol que demostra que l'equip mallorquí no va de bromes aquesta temporada i que aspira absolutament a tot. Que grande. Hòstia, tio, me lo creo. La reacció de Marcos Dreyer a zona mixta resumeix la victòria a la Copa. El Palma arribava al pavelló Europa de Leganés amb humilitat, sense fer renou. Una imatge que contrasta la que varen trobar al vestidor. Música per destensar abans del partit més important de la temporada. En joc hi ha ni més ni manco que una Copa del Rei. Comença el partit. El Terol, més connectat i efectiu, s'endú el primer set per de 9 a 25. El segon comença amb una igualtat màxima. Cada punt se celebra de manera enèrgica. Yo estoy loco perdido, yo sí. Acá mi forma de ser. I cada errada passa factura a la moral dels mallorquins. He jugado muchas finales, gracias a Dios he jugado muchas. He ganado una y he perdido otras, pero como hoy, yo creo que nunca, tan nervioso nunca he estado. A poc el Camp Ventura es troba més còmode. Viciana distribueix a la perfecció i se succeeixen les rematades de Villena, Haix i Fran Ruiz, que destrossa cada pilota que li arriba. Els mallorquins fan la volta al partit, però el Terol força el 5-7 després de superar el Palma al quart. Arriba la mort sobtada, una darrera mànega que es va fer eterna. El patiment és constant. El Palma desaprofita fins a 6 pilotes de partit. Fins i tot, Terol va tenir una opció per endur-se el títol. Per una rematada d'Areu, que surt de fora, dona la copa al Palma. Ganarla de esta manera es mucho mejor que ganarla fácil o ganarla por 3-0. Ha sido algo diseñado, así parece que elige una película y te sale esto, ¿no? Nos cuelgan lo de favorito a favorito, no somos favoritos a nadie. Yo vine a esa copa a ganar a Soria, simplemente a ganar a Soria. Luego lo de Almería y hoy ya, ¿sabes? Pero que no vinimos aquí con planteamiento y obligación de ganar la copa. Y ahora quedan 5 partidos de Liga regular y el playoff para el título. Esto que acabamos de hacer es gasolina para el proyecto que se está creando en Palma. El Camp Ventura va en serio. Ja heu sentit, el Camp Ventura arriba per quedar.